La mofeta presumida. En arribar la primavera, la bonica mofeta aquesta va treure el caparró de la lloriguera que tenia en un parterre de la plaça Major. Com que l'aquesta era molt neta, va escombrar tota la placeta i va tenir la gran sort de trobar-se una moneda d'or. Em compraré un llaç de color salmó que sempre m'ha fet il·lusió. Va sortir de la merceria amb un preciós llaç lligat a la cua i saltironant d'alegria perquè estava convençuda que era tan atractiva que tothom se n'enamoraria. Al cap d'una estona, un conill que passava per allà la va trobar tan bufona que ja s'hi volia casar. Però a l'acostar-s'hi per fer-li un petó, va notar que feia molta pudor i va fugir corrents, marejat com una sopa. Al cap d'un quart d'hora, un talp que passava per allà a la vora se'n va enamorar bojament i ja li parlava de casament. Però a l'acostar-s'hi per fer-li un petó, també va notar la seva pudor i va fugir esverat tapant-se el nas amb la pota. Una mica més tard, l'aqueta va sentir els miols d'un gat i es va girar embadalida. Quina veu tan dolça i fina! Però a l'acostar-s'hi per fer-li un petó, el gat es va marejar amb la pudor i va estar a punt de caure rodó. El gat va reaccionar a l'instant i va córrer com un llamp. L'aqueta li anava al darrere, però va caure en un parterre que era ple de violetes. I en sentir tan bona olor, va pensar, ja tinc la solució. Amb les flors es va fer una polsera i uns quants collarets, que li van anar de primera per dissimular la ferum dels seus pets. I l'aroma era tan plaent que els animals van tornar ràpidament. Tots volien ser la seva parella, però ella només tenia ulls pel seu gat. I com que ara ell també se n'havia enamorat, van decidir casar-se aquell mateix vespre. No ho facis, Queta, que se't menjarà. No patiu, que em sé defensar. Després de la festa, se'n van anar tots dos a la lloriguera i el gat se li va acostar per abraçar-la. Però l'aqueta es va pensar que volia queixalar-la i amb una clau de judo sorprenent el va immobilitzar completament. Amb això, l'aqueta li va deixar clar que no provés mai més de mossegar-la. Però el gat li va explicar que només li anava a fer una moixaina. A més, li va dir, pots estar ben tranquil·la, perquè sóc pacifista i vegetarià. I aquesta és la història original de la mofeta presumida i el seu company ideal.